El Teatre de Can Gomà ha acollit la darrera mostra de l'Escola de Dansa de l'Esbart Dansaire de Mollet. Alumnes dels diferents grups han mostrat els balls que han estat treballant en aquests darrers mesos. 24 balladors, repartits en 3 grups d'edats, han presentat l'espectacle Balls i cançons en dansa, amb qui han mostrat el conjunt de balls tradicionals que han estat treballant. En el cas dels petits i grans, de forma setmanal, i en el cas dels juvenils, 2 cops per setmana, amb l'objectiu de preparar-los per poder arribar al cos de dansa. Al final és preparar la base dels petits perquè puguin al final arribar a cos de dansa. Fem molta base de puntes, el que són galop i tot això, que pues, ja és més complicat, però que els nens pues, estan contents i els agrada molt. I l'objectiu també és que tot el que treballen, doncs, donar-li una forma escènica perquè puguin, no sigui només assajar, sinó transmetre al públic, arribar al públic. Per a molts d'ells, aquesta ha sigut la primera vegada que han actuat davant el públic i han pogut sentir, comprovar de primera mà, què són els nervis. És la nostra primera ballada i estem molt nerviosos. És xulo ballar aquest tipus de dansa, antiga. A mi me fa divertir-me i moltes coses. Hem estat molts dies ensajant aquests balls. Ens ha costat a vegades molt. Els monitors han sigut molt canyeres, bueno, que li han ficat canya. Sí, molta. I tenim moltes ganes de ballar i pues, estem que molt nervioses. Sí. A l'espectacle de l'escola, cada any es proposa recuperar algun ball que no s'hagi treballat en els darrers anys. En aquesta ocasió, la dansa escollida ha sigut el Carnestoltes. Al final, els 24 balladors, de petits, grans i juvenils, han fet conjuntament la marxa.